Que per què llegir? Ara ho veureu. Jo llig per a viure aventures impressionants. Per a jugar. Per a pensar. I a mi m'encanta llegir perquè me transporta, estic llegint el personatge i em fico en ell i me transporta als puestos i llocs on estan i me fa somiar molt. Jo llig per viure altres vides i sentir altres emocions. Perquè m'agrada. Jo llig per a viatjar a altres llocs. Me gustan mucho los dibujos porque me gustan mucho los dibujos porque me encanta porque hay historias súper bonitas. Pues que no sé escriure valencià, però almenys vull parlar res. I així de trencar-lo. I a més, si es coneixia, millor encara. A mi m'agrada molt llegir perquè aprens, vius i sents. Però també perquè, a més, tens la sensació de que, al contrari que en la vida, tens tota la informació disponible. És a dir, no s'escapa res. Tens tot el que és necessari i no n'hi ha res que no sigui important. Per viatjar junt no n'hi ha millor nau que un llibre. A mi m'agrada llegir perquè quan llisc viatge a països diferents, temps diferents, coneix a moltíssima gent i això, a més d'entretindre molt, m'obri molt la ment, perquè veig que n'hi ha moltes maneres de viure la vida i entonces après moltes coses. A mi m'agrada llegir perquè és més fàcil i així podràs viatjar a un món nou amb més facilitat. Jo llisc per a culturitzar-me. Jo llisc per identificar-me. Per a créixer. Perquè llegir pot salvar vides. A mi m'agrada molt llegir perquè me transporta a la joventut. Castellano, Yo leo, me gusta mucho leer, para adquirir más cultura y para viajar a países donde no me daría tiempo a poder viajar. Entonces, mediante la lectura voy conociendo países, lenguas, costumbres, es por eso. Me gusta leer porque está chulo y porque se tiene imaginación. Jo llisc per a millorar la creativitat. M'agrada llegir perquè així és una manera d'enriquir el meu vocabulari, els meus coneixements de personatges, d'històries, de llocs i això. Per a riure. Bueno, m'agrada molt llegir perquè és com una finestra al món, o sigui, descobreixes mons diferents, situacions diferents i coneixes societats totalment diferents a la que tu vius i va donant-te idees. Perquè amplies tant l'idioma valencià com l'idioma en castellà. I hai après noves, o recordes noves paraules. O velles que ja no te recordaves d'elles. Llegint he pogut viure altres vides, viatjar a altres llocs, fer la vida més divertida, en moments difícils poder evadir-me. Per altra banda, també serveix per tenir la ment activa i saber utilitzar-la, poder parlar, discutir de moltes coses. En fi, entre la lectura i la música, pense que no podríem viure. És un recurs que el ser humà té i que tenim que utilitzar. Per a somiar. Per a somiar. Perquè sense somiar no evolucionem.